Bé, és evident que Companys era un president apassionat i que sabia encoratjar el poble en els moments crítics com aquest. Un d'aquests moments complicats va ser una mica abans del que hem vist, l'octubre de 1934, en període de pau, pau relativa en la República, quan Companys decideix proclamar l'estat català davant de l'accés de la dreta més radical al govern de la República. Per explicar-ho, hem enviat a l'Oriol Junqueras al passat. Sí. I és tornat. He tornat. Sembla que no pugui ser. Aquesta és la seva crònica dels fets i de les seves dramàtiques conseqüències. Som a l'octubre de 1934 i un partit de dretes, la CEDA, explícitament antirepublicà i que té com a referent internacional a Hitler, acaba d'entrar al govern. Tota aquesta gent creu que la República està en perill. Els partits d'esquerres i el govern de Catalunya, amb Lluís Companys al capdavant, també ho creuen. I per aquest motiu convoquen una vaga general en defensa de la República. En desacord amb tot allò que està passant a Madrid, el president Lluís Companys, davant d'aquesta multitud, decideix proclamar l'estat català. Tenint en compte que és el propi govern de Catalunya qui ha convocat la vaga general, és lògic que els Mossos d'Esquadra i la policia donguin suport a la convocatòria i a la mobilització ciutadana, tal com està passant aquí, a la plaça de Catalunya de la ciutat de Barcelona. Com ja heu vist, la plaça de Sant Jaume estava força plena, però en canvi els carrers de Barcelona, com la Rambla, estan cada vegada més buits. Hi ha una situació de calma tensa, perquè corre el rumor de que l'exèrcit està disposat a esclafar la revolta. Mentre molta gent marxa cap a casa, d'altres, en canvi, es preparen per la lluita. I en molts llocs del país i de la ciutat de Barcelona construeixen barricades com aquesta amb l'objectiu d'intentar aturar l'exèrcit. Finalment, els rumors s'han confirmat, perquè resulta que l'exèrcit ha sortit al carrer. Al capdavant hi ha el general Batet, un home tan complex com la seva època, perquè resulta que és català, que té simpaties republicanes, però que obeeix les ordres de Madrid d'oposar-se a la proclamació de l'estat català. Les columnes de soldats avancen cap al centre de la ciutat i aviat despleguen els seus canons en molts indrets, com per exemple aquí, a la plaça de Sant Jaume, apuntant tant cap a l'Ajuntament com contra la Generalitat. Malgrat que la tensió del moment és enorme, el general Batet és un home prudent i ordena que el bombardeig contra els edificis d'aquí, de la plaça de Sant Jaume, es facin amb obusos sense càrrega. Trenquen les finestres, però no exploten a l'interior dels edificis. En canvi, a d'altres llocs, l'artilleria sí que dispara els seus obusos en càrrega, com per exemple aquí, a la Rambla de Santa Mònica, contra el local del CATSI, una de les grans organitzacions sindicals de l'època, provocant enormes destrosses i diverses morts. L'exèrcit s'imposa a tot arreu. Entra al Palau de la Generalitat, on el president Companys assumeix personalment la responsabilitat de tot el que ha passat. Ell i el seu govern surten detinguts del Palau. I els Mossos, que s'havien compromès en la defensa del Palau de la Generalitat, també són detinguts. Hi havia tants milers de presos arreu de Catalunya que aviat les presons van quedar plenes. I l'exèrcit es va veure obligat a fer servir vaixells de passatgers, com aquests d'aquí, per encabir els presos. De fet, el president Companys i tot el seu govern van ser empresonats en el vaixell Uruguai, al port de Barcelona. Els fets d'octubre acaben amb el Parlament de Catalunya clausurat, amb Companys i el seu govern empresonats. I un militar és anomenat president en funcions de la Generalitat de Catalunya. A més, milers de soldats, com ara aquests legionaris, desfilen pels carrers de Barcelona. Els fets d'octubre del 34. Oriol, estic molt content de tornar-te a tenir aquí, perquè amb tant d'obús sense càrrega i o amb càrrega, estava preocupat per la teva integritat. La veritat és que se't posa una mica la pell de gallina, però ens n'hem sortit prou bé nosaltres. Tu sí, el company no se'n va sortir tan bé. No, també. Ni el govern de Catalunya. Mira, el govern de Catalunya, tots empresonats, tots els consellers, excepte un. Sí. El Parlament, clausurat, i milers de presos, no només homes polítics, sinó també molts pagesos, pagesos de rabassa, és a dir, els pagesos que cultivaven la vinya i que van ser empresonats a milers, a milers. Bueno, estem davant dels fets potser més polèmics de la vida política de Companys, els que han estat...